Se sol·licita als senyors Cebes, Miqui i Cànovas que es presentin a la seva posició de baixos. Així mateix, la senyora Lucía Gómez ocupi la posició d'agulla. També anunciem la rebuda d'una trucada telefònica a agulles del senyor Ignasi, el senyor Gran i el senyor PC. Sol·liciten a contraforç la senyora Niruka, Pitiflin i Gómez i a guillotines la senyora Pla, Mireia i Tània. Demanem, sisplau, que es presentin urgentment al passadís central de MediaMarkt. Sol·licitem també, com a última trucada, els senyors Kiwi, Aina Barberà, Gavi, Càsqueres, Budi, Papatoni, Olga, Peus, Mònica, Dora, Gaia, Lara, Andorrà i Florian. Sisplau que ocupin el passadís central, la posició de laterals. La resta de persones, senyors clients, que no hem avisat, estiguin atents al passadís central perquè avui al MediaMarkt tot és possible.